Ple ha aprovat l'increment general d'un 3,5% en impostos i taxes per l'any vinent. Les ordenances fiscals han tirat endavant amb els vots favorables dels tres partits de l'equip de govern. L'executiu ha qualificat de just i moderat l'increment proposat i ha defensat la reducció en algunes bonificacions. Continua situant a Terrassa en una franja baixa pel que fa a impostos i taxes municipals en relació a municipis de característiques i dimensions similars. No volem gravar en excés a la ciutadania. Proposem, doncs, un increment baix, en base a una gestió molt rigorosa, a criteris de proporcionalitat i justícia social, i en valors que aposten per fomentar la promoció econòmica, la creació d'ocupació de qualitat estable i la sostenibilitat. Només uns serveis públics forts poden garantir la cohesió social, i les coses tenen un preu i les persones que treballen donant servei a la comunitat es mereixen també i, evidentment, un sou digne. Els impostos, per tant, agradi més o agradi menys, redistribueixen la riquesa i quan desapareixen, la riquesa i la capacitat d'accedir als serveis es concentren en unes poques mans. Com a govern hem de fer aquest compromís de corresponsabilitat amb la ciutadania i això implica optimitzar els recursos, revisar les formes de treballar amb equip, equip per equip, servei per servei, per poder fer més amb menys i posar el ciutadà al centre de cada projecte i de cada acció. Per a nosaltres, Junts per Terrassa, l'exigència d'aquest esforç a la ciutadania ha d'anar lligada a aquest compromís. El PSC hi ha presentat 6 esmenes. Demanaven moderar la reducció de les bonificacions a instal·lacions d'autoconsum, ampliar de 3 a 5 els nous trams tarifaris de l'aigua, eliminar l'exempció que té l'Ajuntament en el pagament de l'aigua i gravar l'inici d'activitat en habitatges turístics. Totes han estat rebutjades. Els socialistes, però, s'han abstingut. Creiem que hi ha una certa falta de valentia perquè no volen assumir riscos ni prendre decisions valentes. Estem molt expectants per veure quina serà la seva proposta de pressupost pel proper any, però ja li avanço, dubtem que puguin complir amb totes les promeses i amb totes les mesures que vostès van dir que farien i que estableixen també en el seu propi programa de govern, i molt menys dubtem que puguin donar resposta a totes les necessitats que té la ciutat. Vox i PP han estat més beligerants i han rebutjat frontalment la proposta del govern. Els primers han presentat una esmena a la totalitat a les ordenances, mentre que els segons no n'han presentat cap. Más presión fiscal para que todo siga igual. Más presión fiscal para mantener una estructura municipal cada vez más grande y cada vez más alejada de las necesidades de los segarenses, que se preguntan para qué pagan impuestos si nada cambia. Más presión fiscal sin que aún sepamos de qué modo este equipo de gobierno será capaz de afrontar el futuro más allá de gestionar el día a día. Quan s'han plantejat si estem destinant correctament els recursos públics als serveis que oferim? No, no s'han plantejat res. Venen aquí fent el que saben fer, escurar la butxaca del terrassenc mig i fent pagar la seva inoperativitat i compromisos polítics als agarencs i agarenques. Avui venen aquí a dir-nos que no saben en què gastaran, però sí saben quant costarà. Amb les ordenances aprovades, el govern es centrarà ara en l'elaboració dels pressupostos. Els responsables del restaurant La Mola han denunciat a través de les xarxes socials que la Diputació de Barcelona no té intenció de renovar-los el contracte, que finalitza el febrer de 2024. Nous Reptes SL és l'empresa que té la concessió. Asseguren que és un rumor que els ha arribat, però que ningú s'ha posat en contacte amb ells de manera formal. La Gemma Gimferrer, al capdavant de La Mola des de fa 57 anys, ha explicat que quan van signar la darrera concessió, ara fa gairebé 5 anys, ja posava que no era prorrogable. Llavors els van dir que no es preocupessin perquè trobarien la fórmula. Jim Ferrer explica que falten 3 mesos perquè finalitzi el contracte i ningú els ha informat de cap tràmit ni cap gestió. Al darrere del tancament de la instal·lació hi ha l'opinió que el restaurant estimula l'afluència de persones i és el principal factor
vector de la degradació de l'entorn. Per la seva part, els responsables de les instal·lacions creuen que tancant no rebaixarà el nombre de persones que hi puja i que, a més, ningú recollirà les deixalles ni vigilarà el monestir. Al restaurant treballen 20 persones i dues estan empadronades al monestir. De moment, la Diputació no té una resposta oficial sobre aquest tema. El Dia de Tots Sants és per molta gent una jornada de record i retrobament amb aquelles persones que ja no hi són. I per això els cementiris es preparen per rebre la visita multitudinària de moltes famílies. En el cas de Terrassa, els serveis funeraris de la ciutat ho han deixat tot a punt perquè la visita a la instal·lació sigui la més plàcida i còmoda possible. Com és habitual, en aquest 1 de novembre, s'ha habilitat l'aparcament i s'ha dotat de personal perquè el públic pugui estacionar el seu vehicle. S'han adequat els accessos per arribar en cotxe i s'ha posat a punt el transport públic per desplaçar-se amb més comoditat. En un dia així, el cementiri vol fer la visita dels terrassencs tan atractiva com sigui possible i així, any rere any, introdueixen petits canvis i novetats. A les parades de flors s'hi afegeix la food truck per prendre i menjar alguna cosa durant l'estada, el contacontes per superar el dolç estacional o 3 punts de música només per posar alguns exemples. Exacte. De fet, el temps està canviant. El cementiri és un espai que té que ser un espai obert a la ciutat, ha de ser un jardí obert on la gent faci un retrobament a la memòria i al record. La ciutadania reconeix aquest nou paper dels cementiris i agraeix els canvis que s'introdueixen. Que ahora he visto la música que están tocando es súper emocionante, la verdad. En varios puntos no lo había visto y no. La verdad es que digo, mira, es una cosa bonita. Hay un autobús también que te lleva a los sitios de donde están los nichos, que están muy bien. Para las personas que están un poco incapacitadas, pues las llevan, las traen, las recogen. La jornada de Tots Sants segueix sent la data més assenyalada de la ciutadania per venir a visitar els seus difunts. De fet, així encara ho certifiquen les xifres, ja que unes 30.000 persones passaran durant aquests dies pel cementiri municipal. Unes xifres que resisteixen en caure malgrat el canvi de tendències funeràries que es produeixen, ja que la incineració és una pràctica cada vegada més generalitzada a la nostra societat. El Manuel viu amb la seva parella en una casa comprada l'any passat al barri de Can Anglada. La sorpresa els va arribar al cap de pocs mesos, quan una notificació de l'Ajuntament els instava a marxar perquè considera que l'immoble és un local i no pas un habitatge. Aleshores es van posar en contacte amb la recentment creada Plataforma 2015 Projectes i Gestió, experts en canvis d'ús de local a habitatge, que va portar el cas al contenciós administratiu. La plataforma sosté que la casa està inscrita com a habitatge des del 1960 amb cèdula d'habitabilitat i que així consta també el registre de la propietat. L'Ajuntament manté que això és un local. Això és una vivenda amb el registre de la propietat des de l'any 1960. El matrimoni és considerat vulnerable amb pocs recursos econòmics i, de fet, Serveis Socials de l'Ajuntament els ha ajudat a fraccionar el pagament de la llum i l'aigua. Ingressen 1.500 euros al mes i la quota de la hipoteca és de 800 euros. Però van dir que no s'eixaven al carrer perquè feia algun paper, no sé quin paper, que no era correcte. I jo no sabia res, jo vaig comprar i no m'han dit res d'això. Però jo el vaig comprar i tinc el cèdula d'habitabilitat, tot bé. I el notari i tot em va dir que estava bé, tot correcte. Jo no sabia res d'això. Pues malament, pues mira, depressió, total. Si estem pagant i no estem segurs ni en casa. El jutjat del contenciós 14 de Barcelona va dictaminar el mes de juliol una suspensió cautelar que impedeix l'expulsió del matrimoni. Pues això està anul·lat pel jutjat del contenciós i malgrat això l'Ajuntament continua. L'Ajuntament s'està ostinant, s'està ensenyant contra persones que efectivament tenen grans dificultats. L'Ajuntament ha explicat a Canal Terrassa que va requerir a la propietat enderrocar unes obres que es van fer sense llicència per destinar a habitatge un local que, d'acord amb la normativa urbanística, ha dit no es pot destinar a aquest ús. El plet segueix en curs. Quan arriba la tardor, la majoria d'arbres caducifolis perden la fulla i la vistositat que llueixen durant l'estiu.
Aquesta és una de les raons per la qual molts ajuntaments opten per plantar tarongers en els carrers de pobles i ciutats. El taronger amarg, la varietat més estesa, experimenta la floració cap al mes d'abril, quan desprèn un agradable perfum. Quan arriba la tardor, la taronja cau de la branca, sovint es fa malbé pels carrers i acaba en el contenidor. Tot i que dels fruits caiguts algú en pot fer melmelada amarga, aquestes taronges de ciutat poden contenir alguns contaminants. A Terrassa i, de fet, a totes les ciutats que tenen tarongers a l'espai públic, sempre es fa servir la varietat de Citrus aurantium, que és un cítric que és conegut popularment com el taronger amarg, que sí que es pot fer servir per fer marmelades, per descomptat, no? La marmelada de taronja amargana es fa amb aquesta varietat concreta d'arbre. Ten sempre la fulla verda, no hi ha gaires arbres que tingui la fulla persistent. L'altre és que té una mida, diguem, molt continguda i, per tant, és un arbre molt indicat per espais petits, perquè és estrets. La gràcia que tenen els tarongers és que fan olor a les flors quan floreixen, aquesta olor tan agradable a llesamí, aquesta olor tan melosa, i després poc, però també l'olor de la pròpia escorça de la pell quan es toca, doncs la té. Els tarongers urbans poden arribar als 7 metres d'alçada en una mitjana de vida al voltant dels 100 anys. Les fulles tenen propietats medicinals com a sedants i estomacals. De les flors se'n pot fer perfum. A Terrassa hi ha censats 115 tarongers amargs, repartits entre una quinzena de carrers. Uns 20 són a la plaça del Vapor Gran, 16 a la plaça de la Creu Gran i 14 al carrer Sant Celoni, entre els espais on més tarongers s'hi han plantat. El Terrassa sortí sense complexos i en cap moment ha semblat que l'Albacete estigués dues categories per sobre. Els de Xus Trujillo han dominat des de l'inici el seu rival i l'han submès constantment. De fet, podrien haver marxat al descans amb un clar avantatge. Ja als 2 minuts, Piera ha xutat desviat i en l'11, un defensa ha hagut de treure sota pals la rematada de Jordi Cano. Marcos Pérez pràcticament no ha hagut d'intervenir en aquest primer temps, només en un cop de cap d'Escriche. Pau Salvans, Cano i Piera, per partida doble, han tingut oportunitats per posar el seu equip per davant. La recompensa pel Terrassa ha arribat als 4 minuts de la represa. Un error defensiu l'ha aprofitat Cano per driblar el Tube i desfermar l'eufòria a les graderies. No s'han conformat els locals amb l'1-0 i han anat pel segon. Jofre l'ha tingut en el minut 66, però ha rematat per sobre el travesser. I una gran jugada de Palacios, que substituïa el sancionat Lucas Viña, lateral esquerra, ha estat a punt de convertir-se en gol. Si estás junto y eres capaz de robar y salir rápido, creo que se le podía hacer daño, como así fue. No creo que la primera parte, solo nos, en todo el partido, no creo que solo nos generaron una ocasión y creo que eso habla muy bien de cómo hemos preparado el partido. Teníamos molt marcat aquest partit perquè bé, ja ens ho van guanyar l'any passat per jugar-lo i ja et dic que molt feliç per l'equip, que necessitava una alegria així, també el club, l'afició. Hemos hecho el ridículo. Primero felicitar al Terrassa porque además creo que ha hecho un muy buen partido, ha un buen fútbol y han estado realmente, realmente bien. Pero lo que tiene que ver con nosotros, hemos hecho un absoluto ridículo. No hemos estado ni a la altura del partido, ni a la altura del escudo, ni a la altura de la afición. El desgast físic ha passat factura en diferents jugadors locals, tot i que ha valgut la pena. La Copa li devia una al Terrassa, que ara desitja un gran per la segona eliminatòria. Me da igual, la verdad que me da igual. Yo no tuve preferencias con el Albacete, me da igual. El que más caja, el que más reclame a la afición para que el club por lo menos haga caja. Y esta ciudad se merece fútbol de nivel. Si pot tocar en primera, jo prefereixo que vingui al Betis. Bueno, perquè crec que vindria encara més gent, hi ha molta gent bètica aquí a Catalunya. Abans del Betis, però, toca pensar en l'Europa. Que hi havia ganes de Copa a Terrassa era ben evident una hora i mitja abans del partit. Fa 3 anys la pandèmia va privar els aficionats gaudir del duel contra el València i ara molts no es volien perdre aquesta eliminatòria. L'Albacete de la segona divisió no era el rival desitjat, però era prou atractiu. El soci i el futbol base entraven gratuïtament i les entrades anticipades havien funcionat a bon ritme amb més de 3.500. Però qui s'ho ha pensat a darrera hora no li han portat pagar una miqueta més i retirar-la en les mateixes taquilles. Això ha desbordat el club agarenc. A les 5 de la tarda s'han obert les portes de l'estadi olímpic formant-se cua, sobretot a l'accés al Gol Nord.
Molts aficionats han entrat al recinte amb el partit transcorrent els primers minuts i amb la festa ja començada. Segons dades facilitades pel Terrassa, unes 6.500 persones han presenciat aquesta primera eliminatòria, unes xifres que no s'assolien des de feia moltes temporades. Veure el camp així doncs és increïble. És una passada. Jo havia pogut veure el camp un dia molt bonic, l'any passat, el dia de l'Espanyol, però res a veure. Avui era de gala, només quan hem sortit al camp doncs ja es notava que podia passar alguna cosa màgica i així ha sigut. És una passada poder jugar així, tots voldríem jugar així cada cap de setmana, sabem que és difícil atreure la gent, també és part nostra doncs, fer que la gent vingui com avui, segur que avui la gent se'n va animada i per què no doncs, repetir i tornar a omplir. L'aforament general estava ple i també feia goig la zona de tribuna. Només quedaven buits els seients de la part baixa, que tenen pitjor visibilitat. La llotja estava plena, amb l'alcalde Jordi Ballart i una bona representació de regidors. L'Albacete tampoc ha estat sol i una vintena d'aficionats s'han desplaçat a Terrassa. El gol de Jordi Cano ha desfermat l'eufòria a les graderies i aquest cop l'equip de casa no s'ha deixat remuntar. Els jugadors s'han deixat la pell i això ho han notat les cames de molts d'ells. Entre els més ovacionats, el capità Àlex Fernández i l'autor del gol, quan han estat substituïts. Alegria al final del partit i comunió entre plantilla i aficionats, tot desitjant que arribi el sorteig del 7 de novembre.